Silleria Vergés, una empresa familiar que compta amb més de 40 treballadors, va començar amb la venda de cadires fa 43 anys i avui en dia és líder en el disseny i fabricació de mobiliari en l'àmbit de l'hostaleria. El seu fundador, Silvestre Vergés, ens ha explicat com n'ha estat d'important l'entrada dels seus fills en l'empresa. Arran de la incorporació dels fills, que tinc 3 fills també aquí treballant, doncs després hem volgut posar-nos ja més en temes d'hotels i fem serveis integrals, o sigui, agafem un hotel i li fem tot el servei, des de fer-li la recepció, la barra, les cadires, les habitacions, i ara últimament, amb la idea de l'Esteve, doncs hem muntat això per fer, doncs, per fer més a l'engròs tot el tema d'habitacions d'hotel. Ha sigut superimportant, ells han portat noves idees, som més colla a treballar també, estem tots aquí treballant, i ha sigut superimportant, molt positiu. Precisament un dels fills, Esteve Vergés, ha estat l'impulsor d'un showroom on es mostren 3 tipus d'habitacions d'hotels, on ha demanat la cooperació entre empreses de la província de Girona per dur a terme tot el muntatge sencer de l'habitació. Esteve ha exposat com va començar tot. Que rebíem moltes consultes quan anava a veure un arquitecte que són els clients, doncs sortien consultes de porteu-se algú que fabrica materials complementaris al nostre tipus de mobiliari. I arran d'aquí vam anar posant en contacte amb diferents empreses i va sorgir fer un showroom de mostra tots conjuntament i cadascú fent el seu producte perquè quan vinguessin visites explicar tot el que es proposava en l'hotel i si posem empreses d'aquí, doncs millor que millor. El muntatge d'aquesta showroom compta amb la col·laboració d'11 empreses, de les quals 10 són de la província de Girona, el paper de paret de Bescom, l'electricitat i llum de Simon a través de Druer Germans, Persianes Prat, JJP i Fusteria, el parquet de Salvador Martí, les cortines de Contract 73 i Art i Decoració Girona i els amenities de Dàlia. I finalment també tracten amb Ecos, de València. Segons Esteve, no ha estat fàcil aconseguir que tothom es posi d'acord. El projecte va començar fa un any i mig, aproximadament, i al principi va ser una mica dur trobar una forma de col·laborar que totes les empreses estiguéssim d'acord. Actualment estan treballant conjuntament amb Morera amb nous projectes i, segons Acció 10, les empreses de la província de Girona, concretament de Banyoles fins a Olot, són les que tenen més moviment i emprenen més projectes nous.